primer d'això d'artista ja cada vegada estic més en contra. Entens? Vull dir, estic més d'acord amb el que deia el Nonell de Pinto i Prou, no el d'artista, ho deixem aparcat i parlem de pintura. Crec que és un ofici que encara es poden dir coses, que és encara vigent, i que, cony, vull dir... I des del Dixam que tot va malament. Vull dir, ja portem un caos amb la pintura, que tot és vàlid. I no, i amb la història no hi ha hagut artistes, hi ha hagut pintors, escultors, dibuixants, gravadors... L'artista, doncs, ja... No vull saber res. No, perquè hi ha molta tonteria que no serveix per res. Hi ha molta història que no té... El temps ho demostrarà, que no està dient res. Que és purament una especulació econòmica. Doncs és pur mercat. Ara jo començo a partir de... Mon pare pintava i començo a partir de la pintura tradicional, del dibuix, de la model, de tindre model cada dia durant 2 hores i pintar del natural. Pintar i dibuixar és com el solfeig, vull dir, no hi ha altra manera que fer-ho cada dia. I així es va. Als 20 anys doncs jo estic ja fent coses d'extracció i de negant la pintura i una sèrie de... Portes una evolució que ja has començat molt d'hora perquè ja ets fill de pintor i portes ja tot un bagatge que et fa que doncs, passis tot un període molt, molt ràpid. No? I sempre pensant que hi hauria alguna cosa que realment només es pogués fer pintant. I m'ha passat. A veure, té, aquí la tens, és una miqueta, encara falten, però bé. Ella portava aquesta diadema, que he estat pintant, he estat fent gravat, fent pastels, d'alguna manera, cada tècnica t'aporta diferents... El gravat m'ha anat bé per veure, per rememoritzar les textures de... Aquests personatges els hi diuen reptilians. Aquest nom no l'he tret jo, no m'agrada dir-li reptilià, però bueno, és una definició que se'ls otorga per aquestes textures de la pell que tenen com escames. Un altre tema que m'ha interessat també eren línies a l'espai. Suposant que una projecció de línies a l'espai, de làser o de llum, podries arribar a donar un volum amb aquesta superposició de línies. Això ho he fet en pintura, i després ho tinc a baix, a barboràs, amb ferro, pintat. Això és el que et deia de les línies a l'espai, de línies de color a l'espai, que llavors pues, ho tinc fet amb ferro. Aquest és una setmana abans vas d'anar al Brasil, vull dir que era una espècie de premonició, no? Sembla una... Vull dir, hi ha unes acotacions d'espaials, i això em passava una setmana abans.
A veure, hi ha alguna altra que també... Ara no el tindré aquí. La història aquesta del Saltamartí del Mirastels comença a partir d'aquest Saltamartí que al cap de 2 anys de la mort del Brossa, de la Fundació Artigas de Gallifa, de Llorenç Artigas, decideix fer un homenatge a el Brossa, agafant tots, una sèrie d'escultors, tots el mateix tema del Saltamartí, que és un poema que té el Brossa. Aquesta és la mida real, la que tinc en tamany gran, em dono compte que això pot servir per connectar. Però esclar, el que no em penso mai és que em connectaran a mi. Jo penso, pues, no sé, amb els humans que connectarem i que això ens ajudarà, però no que em connectaran a mi amb aquests éssers. No, estic encantat de que m'hagi passat. No és solament això, no és solament el Mirastels. Penso que potser vingui de més lluny. Això és el que aquest dia que vaig sortir amb el bloc i el llapis, és aquests dibuixos que vaig fer davant de la nau. Això és a Fortaleza, Brasil. És a les afores de Fortaleza. Havia arribat amb una petita duna i em sento allà, començo a dibuixar i em trobo aquesta nau que estava posada. Aquesta nau estava allà a mitja alçada, camuflant-se, fins que ja em veig que realment és una nau, em surt com una figura lluminosa i una estrelleta, una cosa com si m'estiguessin allà, com si m'estiguessin fent un engany, com si m'estiguessin... Jo penso que era com una hipnosis per hipnotitzar-me, vull dir, possiblement el fet d'estar pujant i baixant la vista del bloc a l'objecte no fa que m'hipnotitzi del tot, però penso, per altra banda, que això és inevitable, perquè a la que tu veus, vull dir, algú ja et deu agafar aquesta hipnosis o no ho sé. Vull dir. Després tinc un escaneig, passa una llumeta per sobre, el moment en què em passa pum pum un puntejat, i automàticament veig que hi ha la finestra, una finestra que està oberta amb dos personatges mirant-me. Ella portava aquesta tiara, aquesta coroneta, aquest coll llarg, aquest coll doble que el nostre, uns ulls intensos, aquests brillants, vull dir, aquesta, grossos, brillants. I bueno, damunt de la nau hi havia unes, que això no les he pintat, hi havia unes barres amb uns discos, que suposo jo que és per autocamuflar-se. O sigui, allò està, aquestes barres i aquests discos estan prenent les imatges, vull dir, autoprojectant-se la imatge que l'envolta. Si tu estàs captant la imatge que te l'envolta i d'alguna manera te l'estàs posant damunt d'aquesta boirina, t'estàs fent invisible. El que penso que és això. Aquesta boirina és per fer-se aquest camuflatge, aquesta part de invisible. No? La nau i aquest observatori que se'ls deu que es despenja, i després se'n va, quan està tota llufa, se'n va a dintre. És com un vas plegable, no? És un observatori per entrar en contacte. Per entrar en contacte, per baixar, per entrar, per... En el moment que estava davant de la nau, per telepatia els estava dient que
això, que pintaria i que gravaria i que faria, pues, que divulgaria el que havia vist, perquè per mi era una imatge nova. Vull dir, un pintor està content d'una història nova. Vull dir que ja d'alguna manera m'han anat seguint i saben que puc fer-ho, que puc gravar, que puc pintar, que sé dibuixar, que ho puc explicar. És una suposició, tens? Vull dir, no sé si... Quan s'hagi pactat, segurament es podran entrar amb les càmeres, però de moment ens tenen por. Saben que som unes bèsties i que aniríem contra... Sabríem massa si entressin les càmeres. Sabríem com és la nau, exactament, sabríem moltes coses que així les tenen més distants. És que estic segur que ja s'han mostrat. Estic segur que quan, si aquests estaven aquí, quan s'esperava que l'Obama lliurés aquesta informació, és que ja tenen contactes amb presidents, amb reis, amb històries. Ja no és la primera vegada que han tingut contactes amb... Vull dir, aquesta vegada el tenen amb un pintor, perquè ho expliqui, perquè pinti. Però clar, si la informació no s'obre, el pintor pinta i s'ho queda a casa. No em surten exposicions per explicar-ho. Ni la premsa m'ho està alabant. Per què? Perquè em diu, per què et passa a tu i no et passa a un altre? Per això, perquè ho puc explicar-ho pintant. I quan els deixin de perseguir amb els caces, entens? Que aquesta prepotència del ser humà, que ell és el que té que vèncer i que té que dominar. He rebut alguna informació d'emails que estan penjats a les xarxes que hi ha guerrilles, vull dir, batalletes entre homes i caces. Imagina't tu, ho fots riure. Verónica Soto, una periodista de TV2 que em va fer una entrevista a les 11 del matí, 11 i mitja, i a les 3 de la tarda ja la truco per agrair-li i felicitar-la per lo bé que ho ha fet, i em surten unes boetes i una respiració, unes boetes i una respiració que ens tanyen la conversa entre tots dos, i després ens van tornar a parlar i vam dir, mira, aquests ens han entrat per donar les gràcies també. Això em passa 6 vegades més amb el decurs d'un mes o un mes i mig. La gent s'assusta. Tots els meus col·leccionistes estan, no volen saber res. És tremendo, no? Vull dir... Bueno, la gent en principi amb una notícia així, doncs és bastant escèptic, perquè com que portem molts anys de negació, d'ignorància, doncs que tu vinguis amb que has vist un omni, doncs sembla que... Hi ha molta gent que, companys meus, em diuen, l'altre dia em trobava un, diu, jo no lo hubiera dicho. Escolta'm, si jo trobo una cosa així, és per dir-la, vull dir, i per pintar-la. No puc sostreure la meva vida de les coses que em passen. Vull dir, sempre és un reflex, sempre pintant, vull dir, se m'ha mort un fill i l'únic que he pogut fer és expressar-ho pintant, entens? A més d'anar a un psiquiatre, el que fas és pintar-ho, entens? I tu treus la teva mala llet, el teu estat d'ànim, tu treus sempre pintant. Llavors no podia no dir-ho. Te lo tenia que dir, i perquè em sortia pintant. És inevitable que et surti. Què és el que hi haurà? No...
que s'evidenciaran, jo suposo que sí, que ens vindran a veure, que estarem parlant d'aquests éssers i que arribarem a intercanviar experiències, pues segur. Vull dir, perquè això serà un fet, vull dir, cada vegada és més clar, cada vegada se'n parla més i se'n parlarà més. I m'encantaria de tornar-los a veure.